L'arbre de Nadal. La cova, pedra viva. Desert, el camí ral. Sota la llum freda creix l'arbre de Nadal. El freguen ales d'àngel i canten els ocells. Oh, tenderol i prada, oh, verda branca al vent. Les branques d'aquest arbre, la freda cova han clos. No deixen que se'n vagi l'alè calent del bou. Pengem-hi els nostres somnis, que així els veurà l'infant. Taronges d'or es tornen a l'arbre de Nadal. Tomàs Garcés.